Aquest any són 68 els alumnes que participen en l'intercanvi Comenius entre l'Institut Miramar i el Gymnasium Eigerloch alemany. L'activitat educativa té com a objectiu que els nois i les noies puguin aprendre més enllà de les aules. És una manera de que coneguin més de prop la cultura que està relacionada amb aquesta llengua, que vista des de l'aula sembla més teòrica i quan comencem a fer l'intercanvi és quan ho posen en pràctica i veuen realment per què serveix i fins a on poden arribar. És una manera també de que ells li perdin una mica la por i agafin una mica de fluïdesa i li agafin una mica de confiança a la llengua. A mi l'intercanvi em sembla molt interessant, tot i que tinc molta vergonya a l'hora de parlar amb la meva Alemanya i això. A mi em sembla que és una bona manera de conviure amb altres persones, ja que podem visitar moltes coses d'allí, tant com ells d'aquí. M'encanta hablar con la familia y ver cómo ellos viven. Y yo también me encanta hablar con la familia. Durant la trobada, l'alcalde Carles Ruiz ha destacat la importància de saber idiomes a l'hora de buscar feina i l'aposta que estan fent els centres educatius de la ciutat en aquest sentit. El tema de Miramar està funcionant molt bé, ja és el sisè any que fan aquest intercanvi. S'han incorporat també altres centres, la setmana que ve també amb l'escola Guard també rebem un intercanvi amb Alemanya, l'escola de Ponent i l'institut estan treballant amb l'aprenentatge de llengües incorporat amb el seu currículum, és a dir, avui cada dia el que s'està intentant és treballar que les llengües no siguin un obstacle per l'aprenentatge, sinó al revés, que s'incloguin i formin part del conjunt de coneixements que adquirim les persones. Els alumnes alemanys estaran a Viladecans fins al proper 22 d'octubre. Més endavant, el mes de maig, serà el moment en què els viladecanencs es desplaçaran a Alemanya.